Avui en aquesta selecció de lectures clàssiques us porto un personatge que m'agrada perquè va ser viatgera i també es va enamorar del Sàhara i d'Algèria, com jo mateixa. Va viure només 27 anys. Va néixer a Ginebra el 1877 i va morir el 1905 en unes inundacions que poques que n'hi ha, però es van endur la seva casa a Ain Sefra. Es diu Isabel Eberhard i aquesta és un llibre escrit per Eglal Herrera, que és una antropòloga egípcia resident a París, que va recopilar escrits i diaris de viatge dels pocs que van quedar, que no es van mullar i destrossar en aquesta inundació on la Isabel va perdre la vida. A Algèria la veneren perquè sobretot es va convertir a l'islam i a mi m'agrada el seu esperit aventurer i totes les reflexions que fa sobre el desert, sobre els matins al desert, sobre el temps present, i és una reflexió que és molt vigent. Llegiré fragments d'aquest llibre. Diu: hay que aprender a darse a la hora presente, a no vivir únicamente en el futuro, lo que implica una causa natural de sufrimiento. Vivir en el pasado con todo lo que supone de bueno y hermoso es una forma de sazonar el presente, pero la perpetua espera de lo inmediato, del día siguiente, produce inevitablemente un descontento perenne que envenena la vida. Hay que aprender a sentir más profundamente, a ver mejor y, sobre todo, a pensar cada vez más. Quien no ha abierto los ojos en el desierto no sabe cuán inefable puede ser la belleza de una mañana en la tierra. Sola, ávida de lo desconocido y de vida errante, volví a África, donde recorrí sola y a caballo Túnez, el este de Argelia y el Sáhara constantinés. Más por comodidad que por gusto estético, me acostumbré a llevar el atuendo árabe, hablando bastante bien la lengua del país. Esta es mi verdadera vida, la de un alma aventurera, libre de las 1000 pequeñas tiranías que suelen llamarse costumbres y convenciones y ávida de una vida bajo el inmenso sol cambiante y libre. En un altre fragment diu: yo paladeaba la profunda voluptuosidad de la vida errante, la alegría de estar sola, desconocida bajo la chilaba y el turbante musulmanes, y satisfecha de contemplar en paz cómo terminaba el día, envuelto en resplandores rojizos, en la simplicidad de las cosas de aquel pueblo donde nada me retenía y que abandonaría al caer la noche. He pasado largas horas en ese jardín sorprendente, en un lugar tan árido, echada de espaldas, embriagándome de inmovilidad bajo la caricia tibia de la brisa, contemplando las ramas apenas agitadas, yendo y viniendo sobre el fondo deslumbrante del cielo, como los aparejos de un navío que se balanceara suavemente. Me queda el sol y el camino que me tienta. Isabel Eberhard, si voleu trobar i llegir aquesta aventurera, aquesta viatgera, enamorada del Sàhara i de la cultura musulmana, doncs aquest seria el seu llibre. Moltes gràcies i espero que us hagi agradat. Fins la propera. I aquí a darrere un homenatge també a les dones tuaregs que surten més aviat ells a les fotos, als facsímils i a la publicitat, que ara n'hi ha molt poca perquè ningú vol viatjar a Algèria. Jo us ho recomano quan puguem tornar a volar i a viatjar, i aquest és el meu particular homenatge a les dones del Sàhara, del sud d'Algèria i d'altres països que també comparteixen aquest immens desert perquè són esplèndides. Mua!